Per mi, realment, el boom aquest a favor de la personalització posa de manifest moltes coses. Un, que es fa reflexionar més enllà de la personalització, que jo crec que potser també és un dels objectius d'aquest tipus de trobada. La personalització no ve d'avui, sinó que està enraelada en un pensament que ve de molt antic. Primera cosa important, potser hem de renunciar d'un cop per tot en educació a pensar que cada cosa nova que proposem s'ha de construir sobre la base de dir que l'anterior o era dolent, o era imperfecte, o era incorrecte, o era... No, diguem-ne, la personalització és un pas més amb l'atenció a la diversitat. Si no s'hagués avançat tot el que s'ha avançat, que abans feia referència l'Antoni en quant a l'atenció a la diversitat, avui no es podria plantejar de la mateixa manera. Segon, diguem-ne, els professors i les professores no poden personalitzar ells sols diguem-ne, l'aprenentatge escolar. Segona lliçó important. És a dir, clar, deies tu, Rafael, i estic completament d'acord, un sistema educatiu que fa que als 15 anys els nens i les nenes diguen que no tenen interès per la lectura és un sistema educatiu que s'hauria de qüestionar què fa. Jo només afegiria, el problema no és el sistema educatiu. Una societat, diguem-ne, amb un sistema educatiu que fa això s'hauria de plantejar la societat què fa. Perquè és que si no sempre estem igual, no? De què és l'escola. Tercer, és dir, és impossible personalitzar des de l'escola només. Personalitzar vol dir tenir en compte el context. Personalitzar vol dir posar en relació el que s'aprèn fora i el que s'aprèn dins. Personalitzar vol dir tenir en compte el context familiar. Personalitzar vol dir, i això no es pot fer només de les escoles i l'estiu. Si un cop més abordem això només des de la perspectiva de què podem fer els professors i les professores, ens tornarem a trobar el mateix de sempre, que d'aquí uns anys vindrà algú i es dirà no ho han aconseguit, no ha aconseguit mai vostè res, no? I no és veritat, diguem-ne, perquè és un problema a nivell més social i general. I quart, i em callo, que després continuaré, diguem-ne, hi ha una gran confusió sobre què vol dir personalització, però això no és un problema de la personalització, això és un problema bastant general en ciències de l'educació, diguem-ne, perquè mira que fa anys que venim parlant aquí de competències, i estic segur que si ara ens preguntes a cadascú de nosaltres i per suposar a tot el públic que entenem per competències i ens ho fas escriure, perquè si parlem direm tots no, jo com ha dit tal, no, per escrit, diguem-ne així, cadascú per escrit, estic segur que direm una cosa diferent. És a dir, hi ha un problema real en educació de no tenir tradició de construir coneixement sobre el coneixement anterior. D'acord? És a dir, personalitzar no és que sigui un misteri. Personalitzar vol dir el mateix que atendre a la diversitat, que és el que tots els que estem aquí estem preocupats per educació venim fent o intentant fer de la millor manera que sabem i podem des de fa molt de temps, i un xic més no menor, que és entendre, clar, per l'atenció a la diversitat la idea fonamental és tu has d'aprendre això, qui decideix el que has d'aprendre? Jo, que soc el currículum, el profe, el tal, jo decideixo què és el que tu has d'aprendre. I a més decideixo què és el que necessites per aprendre-ho. I per tant, atendrà la diversitat i te donaré les ajudes que jo penso que tu necessites per aprendre allò que jo decideixo que tu necessites. Personalitzar vol dir anar una mica més enllà. Personalitzar vol dir, sí, molt bé, tot això està bé, però a més, jo haig de saber que no aconseguiré que tu aprengues el que jo vull que aprengues si no tinc en compte què és el que tu vols aprendre. I que tu has de tenir capacitat de decisió. Capacitat de decisió sobre tots els aspectes del teu procés educatiu, la qual cosa no vol dir que aprendràs el que vulguis. Vol dir que jo has d'integrar els teus interessos i objectius i treballar-los. Perquè també s'ha dit aquí lo de la imitació, deia David, jo estic completament d'acord. Aquesta és una de les formes més potents d'aprenentatge de tota la vida. Però educar vol dir sobretot ajudar. I ajudar a vegades s'ajuda oferint models que es poden imitar i a vegades s'ajuda oferint ajudes. I ajudes no només per aprendre, sinó per saber el que un vol aprendre. Jo crec que el problema fonamental de la lectura és que no aconseguim despertar l'interès per aprendre, no llegir, sinó que no aconseguim, no treballem els interessos de lectura, probablement hauríem de treballar molt més dels que treballem com tots els interessos. I potser ho aconseguirem.